20 years, said Barnacle Bill the sailor. Save me from washing my neck and ears, said Barnacle Bill the sailor. My whiskers grew so bloomin' fast, they covered the ship from hull to mast. Why the seahorses eat 'em instead of grass, says Barnacle Bill the sailor. Hola gent, què tal? Avui us vull parlar d'eventos, de fires i de coses d'aquestes. Aquí a casa nostra, tant a Catalunya com a la península Ibèrica, en tenim de molt interessants, com la Fira de la Xarxa Catalana de Graners o la Fira de la Red de Semilles Sembrando y Resembrando. És un lloc excel·lent per compartir coneixements i trobar llavors estranyes. Però bé, aquest any, com és un any tan estrany, em sembla que la majoria d'events s'han anul·lat. De totes formes, bé, faré avui un vídeo d'un record d'ara fa un any, del setembre del 2019, en el qual vaig tindre el privilegi de poder visitar aquesta fira que ara us mostraré i com que és als Estats Units, doncs és simplement, ells ho fan tot molt exagerat i per tant podreu flipar una mica com jo vaig flipar de la quantitat i quantitat de varietats estranyes de tot el món que vaig poder veure i aviam si ens hi fixem i podem aprendre una miqueta de carbasses, síndries i melons, que és el que hi havia exageradament. Bé, a la fira s'organitzava per taules i a la sala gran és on estaven l'enorme varietat d'espècies i varietats d'hortícoles. Aquí veieu, el més emblemàtic és l'enorme muntanya de carbasses i totes aquestes taules plenes de varietat. Si voleu fer conservació de carbasses, el més important que heu de tindre en compte és que de carbasses hi ha diverses espècies. Les més comunes són les cucurbites, com aquesta, que és una cucurbita moscata, o bé hi ha cucurbites pepo o cucurbita màxima. Per aprendre a diferenciar-les, un fet que va molt bé és el punt d'unió de la carbassa amb la planta, que és el peciol, que aquí podeu veure. Aquí veieu, per exemple, que no es veu aquell pentagrama que s'uneix, sinó que és net, això seria una màxima. Però hi ha aquí una altra que sí que veieu que és com una petita estrella. Doncs aquestes, els de l'estrella serien o pepo o moscata, els que no tindrien l'estrella serien màxima, com aquesta. De totes formes és bastant difícil, perquè dintre de les diferents espècies hi ha tantes varietats que els punts es confonen bastant. Un cop tingueu identificades les espècies de les vostres carbasses, sapigueu que entre espècies no s'hibriden. En canvi, les varietats d'una mateixa espècie s'hibriden amb molta facilitat, per tant, us serà molt difícil conservar-les. Per tant, la primera lliçó seria, doncs, si teniu un hort, podeu plantar moltes carbasses diferents, però han de ser totes d'espècies diferents. Teniu prou varietat. A part de les cucurbites, també hi ha lagenàlies, que són les típiques carbasses aquestes que es fan servir per portar aigua, i també n'hi ha algunes altres una mica més estranyes, o com per exemple la cabell d'àngel. Aquí també veieu gran varietat de síndries, molts jocs per nens, moltes xerrades, moltes activitats paral·leles a l'exposició de varietats, també molt interessant la jornada d'intercanvi de llavors, que veieu una síndria de color carbassa, però n'hi havia de grogues, n'hi havia de tots colors. Evidentment, al món dels bitxos, doncs, pebrots picants mogollon, tomàquets, tota mena. També hortalisses exòtiques per ells, hi havia, doncs, exposició de fruites tropicals. També em va fer gràcia veure algun pebrot català com el de Reus, varia tan lluny, i sempre fa gràcia. I evidentment de tomàquets, doncs tota mena de tomàquets de colors i de tot. La veritat és que en mostres així te n'adones un cop més de l'enorme variabilitat genètica que hi ha. També remarcar el concurs de carbasses gegants, carbasses de 300-400 quilos i moltíssima varietat. Bé, espero que us hagi agradat, disculpeu per la qualitat de les imatges, poseu m'agrada, subscriviu-vos i fins.